Bueno, jo crec que va començar quan tenia 21 anys i vaig decidir venir a viure aquí al Clot de la Móra. Jo era filla de Barcelona, però necessitava viure a la muntanya, ja des de nena. I va haver-hi un moment que va haver-hi l'oportunitat de venir aquí, i me'n vaig enamorar i vaig venir a viure aquí. Tenim la llana neta, és a dir, aquesta llana s'ha rentat amb l'aigua i el sabó, però tot i així, si ho anéssiu veient, aquí van caient molta brossa, totes les partícules de vegetals, també de fems i coses, encara que s'han quedat atrapades. Llavors això és un diable, el diable s'ha de vigilar perquè té dents a dalt i a baix. És un estri que feien servir els basters per després poder farcir els estris per poder portar els rucs i els bous. Llavors ara el que fa és que la llana surt com si fos un núvol i això m'ajuda a després poder pentinar-la. Hi ha gent que el que pot fer també és poder cardar la llana amb raspalls, però clar, així ens vaig més per feina. El que fa aquest estri és que la llana va perdent també moltes d'aquestes partícules que se'ls han quedat atrapades i que encara no han marxat amb el rentat. Llavors el que em va fer adonar d'estar aquí és que tenim un munt de recursos que potser quan estem a baix o no els valorem o no els contemplem lo suficient. I vaig començar a jugar amb els recursos i entre ells vaig topar amb la llana. Jo no en sabia res de la llana, res de res, i he après a base de jugar. És a dir, estava criant 4 de les meves filles, en Lluc és més petit, i jugant amb elles vaig començar a aprendre amb la llana. I jo sempre dic que s'aprèn com més la pífies i més t'equivoques, de l'assaig-error. Com més t'equivoques, més aprens. I això és el que he fet. Aquí el que fem és que la llana està cardada i el que farem és que les fibres surtin pentinades. D'aquesta manera també la deixem molt més neta perquè si veiem aquí, veieu, va caient la brossa, que és la brossa que tot i haver-la cardat encara se'ns ha quedat agafada. I ara les fibres aquí van sortint pentinades per poder després treballar. Si no, aquesta llana, el que seria després de cardar és que serviria per farcir. Doncs això, que aquí la llana, veus, ara haurem de tornar-hi a passar, però que primer que va bé perquè traiem les fibres curtes, que no ens interessen, i després també perquè tornarem a passar i la llana queda pentinada. Ara el que faig és treure els borrissols de fibra curta, que són un rebuig. El fet de viure aquí, jo és que he estat molt acompanyada. Això és el que a vegades m'ha costat, és com quan la gent em parla de valentia per estar aquí, i jo considero que la valentia està a viure baix amb segons com es viu. La valentia d'estar sola, jo aquí no estic sola, tinc el bestiar, tinc les gallines, tinc les ovelles, tinc els gossos, les oques, tinc la meva família, llavors no em considero que estigui sola. I tinc el bosc. Llavors, clar, això són maneres de pensar-ho. Llavors, aquí hi ha dificultats i lògicament és molt més difícil viure a mitja hora del poble que al mateix poble, però t'acostumes i t'adaptes molt. És a dir, veig que a la ciutat el que fem és adaptar la ciutat a nosaltres, la manera de viure a nosaltres. I aquí tu t'has d'adaptar a la manera de viure de com es viu aquí. I això el que et fa també és, doncs, ser poderosa, perquè al final te'n surts de les coses perquè tots són inconvenients. Aquesta és la llana que hem pentinat, és a dir, que ha estat cardada i pentinada. Ara ja podria anar cap a filar, o el que podríem també és després fer el feltre, el drap de llana. A mi m'agrada més dir-ne drap de llana perquè és d'aquí a Catalunya i el feltre sembla una paraula més de fora. Ara ajuntem un cap amb l'altre per tenir continuïtat amb el fil. És a dir, cada vegada que se'ns acabi la llana, l'únic que hem de fer és ajuntar els dos caps. Per exemple, imagineu-vos que ara filant se'm trenqués el fil. Deixo aquesta d'aquí,
l'ajunto amb la d'aquí, poso el mateix gruix i no té per què notar-se i el fil és igualment homogeni. La gràcia és anar-li donant la llana sense que se torsioni la part de la mà, perquè si no llavors és quan ja no la pots deixar donar. Però el fet de jugar amb la llana per mi ha sigut com una riquesa dins de la maternitat, és a dir, he tingut els 5 fills perquè he volgut, i perquè m'agradava, però dona riquesa el fet de treballar en una cosa que t'agrada. I viure i treballar de la llana, doncs per mi és un goig, és a dir, tinc la sort i cada dia abans d'anar a dormir els dic que tots els meus fills em diuen que sóc una pesada, però que hem d'estar molt agraïts, perquè estic treballant en una cosa que a mi m'agrada molt, ells viuen on poden viure, on volen viure, i tenim molta sort de viure on vivim. Fins ara el que heu vist és filar amb la filosa, i ara el que fem és filar amb fus. Aquest és el fus més o menys que faig servir per poder ensenyar a filar, perquè si no costa molt. Llavors l'avantatge d'un fus és que te'l pots endur tot arreu i pots anar filant, que és el que feien les dones abans, que cada vegada que tenien una tasca això ho tenien a sobre i anaven filant i sempre anaven fent. Aquest és un fus en forma de torçador, diguéssim, que seria per fer fil de 2 caps, però és el que faig servir per ensenyar a filar, perquè és molt més fàcil que fer servir un fus, com us ensenyaré després. Llavors el que fas aquí és la llana, fas la mateixa torsió que has fet amb la filosa. Aquest és un fus de pastor, jo en dic fus de pastor perquè els feien els pastors, fos per ells, fos per la companya o la dona. Llavors aquest és una mica més complicat de filar, quan ja en saps cap problema, però llavors el més còmode és poder ensenyar amb aquells que tenen forma de torçador, i com veieu el fil, ara l'estic fent molt fi perquè veieu que no es té per què trencar el fil. Pots arribar a fer fil, veieu? Fil per cosir o per brodar, amb molt poques fibres. El truc és que es torsionin abans que es pugui trencar el que estàs fent. I pots fer un fil ben fet. Ara aquí tenim la debanadora, hi hem posat llana grisa, que no és la que hem filat abans, però és una llana que és barrejar la llana d'aquí a casa amb una llana negra de l'Empordà. Llavors, com que la tenim en madeixa o troca, el que farem és que d'aquí la posarem cap a on hi ha el lluc, que és la capdelladora. Llavors, a partir d'aquí és una tensió que vagi cap allà, i en Lluc em va demanant la llana. En Lluc va creant tensió i jo l'ajudo en que la madeixa es vagi desfent. Després ja va rodant. Sempre és al principi una mica que està cargolada. I ara en Lluc ja pot fer el cabdell, que és el que m'ajuda a fer els cabdells. El cabdell no té més que la paciència. Llavors venem la llana amb madeixes, però és cert que en Lluc de tant en tant em va fent cabdells, és una feina que fa ell. Jo li preparo i ell els va fent, i vulguis o no, doncs també ja ens venem amb cabdell. Súper. Ja veus que ho fa amb una delicadesa que al·lucino. I ara d'aquí... Ui, aquí està una miqueta. Està molt bé. Es treu i es lliga. I no es pot parar de cop.
Llavors el que hem vist fins ara era això, no? Que teníem una madeixa, la posàvem a la debanadora i en fèiem el que és un cabdell. Llavors podem veure això, que passem de la madeixa al cabdell, sí? La mateixa llana. El que podem fer també és, un cop tenim la madeixa, abans de fer el cabdell, tenyir. Llavors, per exemple, aquesta és la mateixa llana, una està sense tenyir i l'altra està tenyida amb tagets, amb el que és el clavell de moro. Llavors és la mateixa llana, però està tenyida, llavors queda diferent. Com ho fem? Sempre haurem de tenyir la llana quan està en madeixa, perquè està suelta. Si la tenyim des del cabdell, el centre del cabdell no se'ns tenyirà. Llavors fem servir el que és la planta o la flor fresca. Si és seca, com el que tinc al fons, també es pot tenyir, però sempre perd molt més la màgia del color. El que em faig amb aquestes flors, per exemple, o amb les fulles d'altres plantes, és crear tintures, que és el que hi hauria en aquesta garrafa. Llavors, un cop tens aquesta tintura, el que faig és diluir-la amb aigua, agafar mordents i tenyir la llana. Un cop la tens tenyida, ens passa això, que podem tenyir tota una madeixa o fer aiguades. Aquesta, per exemple, té unes aiguades amb fruits de saüc. O podem fer aquesta, que el mateix color podem tenyir amb tota una madeixa o la podem fer aiguada així a la meitat. I això és el mateix, aquest seria el mateix color, però quan hi ha el color la tintura està més diluïda, perquè ja hem tenyit moltes vegades, llavors ja el color està més desgastat, però igualment el podem aprofitar. Això, per exemple, també seria un color desgastat, que seria el de la caparreta, que fa vermells, però quan ja no tenyeixes de vermell, si l'aprofites tens roses. Això d'aquí és noguer, amb una mica de ferro, i això d'aquí és la falguera a l'hivern, perquè si és la falguera a la primavera i a l'estiu és de color verd. Però podem aconseguir molts i molts colors. I això d'aquí està fet quan està ja molt aigualida la caparreta i li poso àcid cítric, que és quan acidifiques la dilució i llavors ens fa taronges. Aprofitar tot el que tenim, és a dir, tenim un entorn superric, supervariat, i aprofitar, ja no és el teixir o el tenyir, sinó el jugar, el crear i el com viure, i la horta i el bestiar, i el fet de fer autoconsum amb tot el que pots, perquè lògicament amb tot no pot ser, per mi és una riquesa molt gran, és una manera molt sàvia de viure i d'haver compartit amb els meus fills. És a dir, per mi ha sigut també la gran sort de poder ser mare, poder ensenyar i mostrar tot això.